Avui és un dia històric per la ciutat de València que avança un pas més en la recuperació democràtica que mai hauria d'haver abandonat. Després de dècades sense un debat seriós i ampli sobre l'estat de la ciutat amb la participació de la màxima autoritat del govern municipal. Avui recuperem per a la ciutadania i per a la democràcia este foro. Jo no tinc por a debatre, no tinc por a l'intercanvi d'idees. Em vaig presentar com a candidat a l'alcaldia de València per a posar en marxa polítiques de progrés en benefici de les persones sense altres interessos espuris com hi havia en el passat. I em vaig presentar amb la convicció de fer-ho amb valentia, amb la participació de les persones i des del diàleg. Per això avui estic així. Voldria començar amb una afirmació clara. El govern municipal de la nau gaudeix de molt bona salut. Els fets em remet, els fets viscuts durant els mesos que governem des de que prenguérem possessió de l'acte de regidor tots els que avui estem ací, al juny de l'any passat. Conformem el govern tres formacions polítiques d'orígens diferents, però amb un projecte comú, l'acord de la nau. I quan apareix alguna cosa no contemplada en el mateix acord o alguna diferència d'opinió, la tractem, la discutim i arribem a acords com ho demostren totes les votacions realitzades durant el període que avui analitzem. Perquè nosaltres, a més de parlar amb la gent dels barris, també ens parlem entre nosaltres, a diferència del que hem vist a l'interior d'altres grups. Entrem en matèria. València clamava a crits una gestió eficaç i eficient i este govern li l'està donant. En juny de 2015, entre les moltes sorpreses que ens trobàrem, hi havia les pèssimes dades del període de pagament a proveïdors. Estaven 44 dies i havia arribat a estar en els 60 dies. Les últimes dades donades pel Ministeri d'Hisenda de juliol d'enguany reconeixen un període de pagament de 5,5 dies en este ajuntament, mentre la mitjana de pagament als consistoris del conjunt de l'Estat està en 41,1 dies. Amb responsabilitat, minimitzem el pagament d'interessos i, sobretot, permetem el funcionament normal de les empreses proveïdores de béns i servicis a l'Ajuntament, sobretot a les xicotetes i mitjanes amb majors problemes de finançament. Però hi ha dos dades més que indiquen el bon funcionament de l'economia municipal que hem aconseguit en només un any. En primer lloc, els resultats d'execució del pressupost de 2015, que va suposar un romanent de tesoreria de 20,8 milions d'euros. Convé comparar-lo amb el de l'any anterior, el 2014, aprovat i executat per l'anterior govern i amb un dèficit de tresoreria de 10,4 milions. Convindran vostès que és més que notable la diferència. Però encara hi ha més. En el primer any de govern, el deute s'ha reduït en 71 milions d'euros, passant de 739 a 668. Dit d'una altra manera, passem d'un endeutament en juliol de 2015 del 95% a un endeutament de 655 milions, que suposa el 85% sobre els ingressos quan acabe 2016. Una quantitat que no coneixia aquest ajuntament des de l'any 2005, fa més de 10 anys. I això ve a demostrar una cosa, sabem gestionar. I ho fem prou millor que la dreta, que amb crisi i sense crisi propiciava uns números desastrosos per a les arques municipals. Per què? Perquè estic encabotat en tractar els comptes públics amb el màxim de rigor. Els ho repetisc, amb eficàcia i eficiència. I sense oblidar mai que les prioritats del meu govern han de passar pel benestar de les persones i per la dinamització de l'economia i el mercat laboral. I tot això s'ha fet amb unes ordenances fiscals en què hem congelat l'IBI a les famílies. També hem bonificat en un 90% les taxes de reformes i rehabilitació, un sector profundament malmès per la crisi, i en un 10% les de mercats, amb l'horitzó de procurar la creació d'ocupació en la mida en què pot un ajuntament. Eixes ordenances han servit per a bonificar les taxes dels cotxes no contaminants en un 75% i l'IBI de les vivendes eficients energèticament en un 50%. El nostre objectiu és l'equitat i per això qui té menys ha de pagar menys. El 96% dels negocis de la ciutat, més de 30.000, paga el mateix IBI dels seus locals que fins ara.
el 4% restant, aquells amb un valor cadastral major de 250.000 euros hauran de contribuir en proporció a les seues capacitats. És el mateix que s'aplica i s'ha aplicat en totes les ciutats espanyoles des de la reforma de la Llei d'Hisendes Locals en 2004, independentment del color polític del seu ajuntament: Madrid, Barcelona, Sevilla, Bilbao, Màlaga, Saragossa, en definitiva, una mesura totalment general i lògica des d'un punt de vista d'equitat fiscal. Un altre aspecte on estem treballant és la lluita contra el frau fiscal. Malgrat haver-nos trobat amb un servei d'inspecció tributària pràcticament desmantelat per l'anterior govern, l'IAE, l'impost d'empreses amb ingressos bruts major d'un milió d'euros, no es controlava des de 2004. L'impost a construccions no s'havia controlat mai, el mateix que a les terrasses. És a dir, que per primera vegada en molt de temps ens preocupem perquè els grans també contribuïsquen al benestar general, com ja anava fent la gent. En definitiva, gestionem amb el trellat que no s'ha tingut fins ara. I a pesar dels bons resultats d'enguany, els pressupostos de 2007 vindran llastrats per l'herència rebuda en dos aspectes fonamentals. D'una banda, el fort deute del govern anterior, que obligarà a dedicar 20 milions d'euros més que en 2016 a amortitzar deute. I d'altra banda, la pèrdua constant de treballadors municipals en l'últim quinquenni, que ens obliga a augmentar el capítol 1 per a contractar nou personal que faci front a les necessitats mínimes d'aquest ajuntament. D'això se'n diu creure en la cosa pública que volem que funcione. A més d'augment de despesa, cal dissenyar els pressupostos de 2017. Estimem que seran estables quant a ingressos, tant per la previsible pròrroga dels pressupostos generals de l'Estat com per l'estabilitat dels impostos i taxes municipals, que es mantindran com enguany si exceptuem tres elements. Primer, la creació d'una taxa per a les companyies de telefonia mòbil que hauran d'aportar segons el nombre d'antenes i repetidors que tenen a la ciutat i el seu nombre de clients. Segon, la modificació de la taxa de taules i cadires. I tercer, el descens que hem previst del 25% per l'impost de l'ICIO encaminat a potenciar les xicotetes rehabilitacions d'habitatge. O lamente pels agoreros que pregonaven una pujada d'impostos municipals. Una altra vegada s'han equivocat. Ens preocupem dels números perquè darrere d'ells hi ha la possibilitat de dur a terme polítiques que aposten pel benestar de les persones. I un dels objectius bàsics del govern de la nau és la priorització d'aquelles que es troben en una situació més vulnerable. Per aquest motiu, els pressupostos de 2016 presentaren un fort increment de la partida dedicada a benestar social, concretament el 47%. I a què dediquem esta partida? Ajudes d'emergència, 5 milions, dedicades en part important per a l'alimentació directa, sense intermediaris i sense cues. Ajudes per a evitar els talls de llum i aigua en aquelles famílies que no poden pagar-se els rebuts, mitjançant acords amb les empreses subministradores. A l'atenció a persones sense sostre amb l'obertura d'un nou centre de baixa exigència en el Carme i a posar en marxa experiències per tractar de donar una alternativa de vida a les persones que no han trobat més horitzó que viure en el carrer, a la renovació de convenis, com per exemple entitats com Casa Caritat, a fer front a l'operació Fred, a totes aquelles coses que mai s'haurien d'haver deixat de ser una prioritat per als governants del passat, massa ocupats en pujar-se a Ferraris, en desviar els diners que havien d'anar a pal·liar la fam o en comptes d'anar a la construcció d'escoles per als nostres xiquets se n'anaren a les butxaques dels interessats. Quan arribarem, ens trobarem amb un parc municipal total de 188 vivendes socials. Només 30 estaven disponibles, però cap d'elles era utilitzable per falta de rehabilitació. Comparem amb altres ciutats de diferent tamany de població. Barcelona disposa d'un parc de 10.228 vivendes socials, Saragossa de 2.500. Conclusió, la política social d'habitatge en València no era inexistent. En un any hem arribat a acords amb els principals bancs espanyols perquè no es desnone a ningú per impagaments d'hipoteca. A més, s'ha arribat a acords amb alguns bancs per a destinar pisos buits a casos d'emergència social,
dedicant l'Ajuntament una partida de 500.000 euros a esta finalitat. Així mateix s'ha dedicat una partida de 1,2 milions a ajudes a lloguer de pisos baixos, ajudes de fins a 180 euros per a pisos que costen un màxim de 450 euros al mes, destinant fonamentalment a persones amb pensions baixes i gent jove amb salaris baixos. En aquests moments estem licitant la compra d'habitatges per augmentar el parc de vivenda social de l'Ajuntament amb una inversió de 1,2 milions i es va iniciar la rehabilitació d'habitatges de propietat municipal amb el mateix objectiu. Este és un assumpte sobre el que, òbviament, queda molt per fer i nosaltres hem iniciat el camí. Partim de zero, però avancem dia a dia. Una altra de les grans preocupacions que no puc deixar de banda és la falta de faena. Sabem que les grans línies a traçar per a crear ocupació depenen de la pròpia activitat econòmica i de les polítiques actives dels que governen en instàncies superiors. Però això no és excusa per a posar el nostre gra d'arena. Per això combinem mesures directes amb mesures indirectes de foment de l'activitat econòmica. En aquest sentit, hem facilitat la transmissió de negocis de pares a fills. Hem promogut i donat facilitats per al desenvolupament de negocis. Hem facilitat la celebració d'esdeveniments en la ciutat, des de congressos fins a proves esportives. Hem reordenat i dinamitzat la Marina. Hem sanejat els comptes del Palau de Congressos per a millorar la seva eficàcia i rentabilitat. Un element clau a nivell econòmic i de generació d'ocupació és el turisme. Estem reestructurant la Fundació Turisme València Convention Bureau en els seus estatuts per a deixar clar el seu caràcter públic i per a reorientar el model turístic valencià basant-lo tant en la innovació com en la diversificació. Hem millorat la coordinació tant amb Tour Espanya com amb la Diputació. Hem millorat sensiblement la connectivitat aèria de València, evidentment a través de l'aeroport, i sobretot hem treballat en una millora del producte turístic incentivant destinacions en distintes direccions. En l'àmbit audiovisual, impulsant i coordinant el turisme de reunions i congressos, desenvolupant el turisme gastronòmic i de natura, de competicions esportives, etc. Un tercer element d'aquest apartat són les polítiques d'ocupació i emprenedoria. Hem millorat i personalitzat l'orientació als desocupats, facilitant la informació per l'accés al treball. Hem treballat en la millora de la capacitació de joves i majors de 45 anys, unificant totes les plataformes en València Activa. Hem subscrit convenis de col·laboració per al foment del treball, com ara la Federació de Cooperatives FEBECTA o les llançadores d'ocupació. Hem firmat i desenvolupat el 5è pacte per l'ocupació amb els agents socials i s'han dut a terme plans d'ocupació municipal amb aturats de llarga durada i càrregues familiars que han ocupat uns 350 persones directament des de l'Ajuntament. A més, per als més joves, continuem amb el programa municipal La meva primera experiència laboral, amb què s'han contractat 125 joves aturats de 18 a 25 anys durant 6 mesos i el programa Hi ha un fill d'Indea per a joves aturats. També pense en les persones més vulnerables quan parle de mercat laboral. Hem realitzat 14 tallers de formació laboral, abastant fins al moment a 360 persones i hem contribuït a l'atenció sociosanitària de persones que exerceixen la prostitució mitjançant la compra i adaptació d'un autobús per al programa solidari de Metges del Món. Però encara hi ha més. El comerç és un dels sectors estratègics de la ciutat i amb major capacitat de generació d'ocupació. Hem propiciat el diàleg en el sector creant el Consell Local de Comerç, on estan representats tots els sectors, grans superfícies, xicotet comerç, patronals, sindicats, consumidors, venda ambulant, supermercats, etc. Amb l'objectiu de potenciar el xicotet comerç i defensar els interessos dels treballadors, es va consensuar la reducció de 5 a 2 zones de gran afluència turística al centre històric i a la zona de Caxa. L'acord suposava el tancament de grans superfícies en dies emblemàtics i que no hi haguera cap acomiadament. Es va aprovar en el Consell Local de Comerç amb 26 vots a favor i només un vot en contra per als problemes de tramitació en la Generalitat aliens
a la situació de València han deixat l'assumpte en una situació d'impàs jurídic que esperem es resolga en prontitud. Nosaltres hem posat tot de la nostra part per un acord que beneficie sobretot als xicotets comerços i alhora als treballadors de les grans superfícies. Farem el que faça falta perquè s'arribi a bon port. Però el comerç és molt més que els horaris comercials. Coneixeran vostès el Bonica Fest per la repercussió que ha tingut en la ciutat. Es parla de 50.000 persones, sembla que són els censats. La nostra aposta és incentivar les compres en els mercats municipals i en els comerços de proximitat. I ho anem a continuar fent amb polítiques actives. En el cas dels mercats municipals, a més hem invertit com no s'havia fet fins ara en qüestions bàsiques, amb el manteniment de Russafa, del Cabanyal, de Nazaret, amb 2,3 milions més, ara precedents del Pla Confiança, continuarem les inversions. També hem fet inversions en Mercavalència per a posar en marxa l'escorxador ecològic, 1,1 milions, la tira de comptar, 0,8 milions, i altres en Mercaflor. I com que els barris es mereixen la nostra atenció, també en qüestions comercials, hem incorporat dinàmiques de revitalització comercial dels centres històrics dels nostres barris. Per posar un exemple ben visible, amb la col·locació de decoració nadalenca i arbres de Nadal en les principals places del mateix. Per a finalitzar, els anuncie que hem presentat la candidatura perquè València siga capital mundial de l'alimentació en 2007. En cas de fer-se realitat, que és probable, serà una gran oportunitat per a la projecció internacional de la nostra ciutat, tant a nivell turístic com agrícola i de la indústria alimentària, que cal recordar és el segon sector d'exportació valenciana competint amb la indústria de l'automòbil. En este mapa sí que ens agrada estar. Per a generar ocupació, també cal generar igualtat d'oportunitats i això es demostra amb els nostres xiquets i xiquetes en escola. Este curs s'ha encetat amb el repartiment de llibres de text als alumnes de forma gratuïta, procedent d'eixe gran banc de llibres anomenat Xarxa Llibres que hem elaborat juntament amb la Generalitat i la Diputació. Ha estat un esforç important per l'Ajuntament, tant en allò econòmic, 4 milions d'euros, com en la gestió que suposà l'ajuda a prop de 80.000 alumnes de l'ensenyament obligatori. Un esforç del qual estem satisfets, tant pel que suposa per a les famílies com per l'experiència de col·laboració entre les tres institucions i centres educatius. Aquesta col·laboració s'ha produït també en l'ensenyament infantil, de 2 a 3 anys, mitjançant la introducció en 7 escoles de la ciutat d'aules públiques per a xiquets d'aquesta edat. Col·laboració que anem a continuar amb la posada en marxa en breu termini de 2 escoletes municipals. Per al govern de la nau és fonamental una educació de qualitat que inclou el condicionament i la dignificació de les instal·lacions dels centres educatius. Vetllem pel benestar dels nostres xiquets i xiquetes i de tota la comunitat educativa. Per això es dona esta xifra clau, 10.246. És el número d'intervencions de manteniment que hem impulsat en els 12 últims mesos en diversos centres educatius públics de la ciutat. Només aquest estiu hem realitzat diverses intervencions per un import de 190.000 euros en els col·legis municipals per a posar-los a punt abans de l'inici de curs. També hem reforçat la plantilla en els col·legis municipals després de l'abandó del Partit Popular. Des de 2006 fins a 2015 es van contractar només 7 mestres de diferents categories, mentre que des de que ha arribat aquest equip de govern hem contractat 21 mestres, 3 vegades més, d'educació infantil, de llengua estrangera, d'educació física i musical, a més d'un educador. L'educació de qualitat i digna també ha arribat a la Universitat Popular. En el 150 aniversari del fundador de la Universitat Popular, Blasco Ibáñez, volem fer un esforç per tornar als orígens. Una institució que Blasco va crear per a potenciar el treball de forma transversal de la igualtat, la integració, la participació i les relacions intergeneracionals. Per això han volgut millorar i ampliar alguns centres com el Palmar i Benicalap i enguany crear noves seus com el Palauet d'Aiora, Nou Moles i les Naus de Ribes. Hem ampliat la programació amb 40 nous tallers i activitats i hem incorporat cursos de valencià en totes les seus. Per cert, després d'anys d'abandonament, hem incorporat la Universitat Popular de València a la Federació
Espanyola d'Universitats Populars. Un estudi de l'Organització de Consumidors i Usuaris sobre la neteja de les ciutats grans d'Espanya descriu amb molta claritat la situació heretada en 2015. València estava en la cua en quant a despeses de neteja per càpita, 34 euros per càpita quan la mitjana espanyola era de 54. És a dir, un terç menys que la mitjana de totes les ciutats. Com és lògic, la satisfacció ciutadana era també molt baixa, el 39% quan la mitjana era del 54%. Per a fer front a aquesta situació, en l'últim trimestre de 2015, es va posar en marxa un pla de xoc de neteja que ha continuat en 2016 introduint, tant en la zona nord com en la sur, més maquinària, rentat de voreres, cisterna de baldeig, agranadores, així com més equips per a la retirada de deixalles, neteja i rentat de contenidors, brigada polivalent per a festius, recollida de fulles, etc. En aquest pressupost s'ha equilibrat ja la neteja en tots els barris, independentment de la seva proximitat al centre. S'ha recuperat la pràctica del baldeig amb aigua que no es feia des de fa anys i s'ha començat a introduir contenidors soterrats en el centre. També introduirem en breu l'experiència del cinquè contenidor, el de matèria orgànica, perquè som conscients de la importància que per al dia a dia de la ciutat i per al nostre medi ambient significa reciclar com cal. En els pressupostos de 2016, la despesa en neteja ha augmentat fins a 39 euros per habitant. Això vol dir un creixement del 17,6%, però que encara és insuficient, ja que continuem estant clarament per sota de la despesa mitjana estatal, cosa que haurem d'anar corregint en els futurs pressupostos a partir del 2017. La neteja d'una ciutat és mesura per la despesa realitzada, però no és l'únic paràmetre. Una ciutat està més neta quan més es neteja, però també quan menys s'embruta. Per això hem dut a terme campanyes de conscienciació en diverses direccions, entre les que volem destacar els excrements de gossos. I d'ací a poques setmanes observaran vostès una campanya global d'abast com no s'havia fet mai en aquesta ciutat. També millorant l'eficàcia dels recursos dedicats i cuidant que els plecs contractuals i compromisos de les empreses que tenen encomanades la neteja es complisquen de forma escrupulosa. Hem de dir que com a resultat de les inspeccions i controls realitzats s'han produït diverses sancions que en el cas d'alguna empresa és la primera que es realitza des de fa molts anys, des de fa desenes d'anys. Este també és un canvi significatiu. No només plantegem contractes que miren pel bé de la ciutadania, també mirem que es complisquen les seues condicions. En definitiva, la neteja a València ha millorat i encara l'anem a millorar més, no només en el barri on viu el polític de torn, com passava fins ara, sinó en tota la ciutat. Una tasca en la que volem que participen de manera activa els nostres veïns i veïnes. Els comentava fa uns instants la posada en marxa del cinquè contenidor de fem orgànic. No és l'única mesura per a fer de València una ciutat més sostenible. Hem posat en marxa un pla d'eficiència lumínica per estalviar en la factura de la llum, per millorar les condicions de vida de la gent i perquè tenim un compromís en la lluita contra el canvi climàtic i amb l'objectiu d'aconseguir que la ciutat de València sigui una ciutat eficient energèticament. La contaminació lumínica ens ha situat en els últims anys com la ciutat europea més sobreil·luminada, una circumstància que no redunda ni en una millor qualitat de vida ni en major seguretat, sinó és un perjuí per al veïnat i també és una major i inútil despesa municipal. No té cap sentit obrir la finestra de casa de nit i poder llegir amb la llum de les faroles. Amb un préstec de 4 milions d'euros amb interès zero, canviarem aproximadament el 20% dels punts de llum de la nostra ciutat per altres models que són menys contaminants i menys consumidors d'energia, aconseguint una reducció del consum energètic d'almenys el 70% sobre els punts d'intervenció. Això suposarà un estalvi econòmic de 1,8 milions d'euros a l'any, és a dir, prop del 20% de l'estalvi sobre la factura de la llum, una xifra a la que cal sumar mig milió d'estalvi anual després de racionalitzar els punts de llum en algunes avingudes. Les noves experiències per cuidar el medi ambient estan obtenint el seu resultat i també el seu reconeixement. Així enguany se'ns ha otorgat la bandera blava a la totalitat de les platges de València, un esforç que ens agraeixen els veïns, els turistes i els comerços de la façana marítima. És més, hem introduït mesures perquè els animals de companyia puguen estar en determinats punts de la platja, una experiència totalment exitosa.
Per primera vegada, València es converteix en referent de ser respectuosa i amiga dels animals. En València ja no s'usen animals salvatges en els espectacles. En València tenim un pla colonial felí per a controlar i cuidar de les colònies de gats al carrer. Tenim un pla de control de l'avifauna que no suposa la mort dels animals mitjançant pinços esterilitzants. Les pràctiques més agressives pels animals ja no es duen a terme. Ens queda una tasca important en aquest àmbit, conscienciar encara més a la població del respecte als animals i donar ubicació a l'excés de gossos i gats abandonats que es troben en les actuals instal·lacions de Benimàmet. Vull que el treball que estem fent amb altres institucions doni els seus resultats el més pronte possible. La innovació social és una iniciativa emblemàtica de l'estratègia Europa 2020, impulsada per la Comissió Europea per aconseguir un desenvolupament sostenible, just i respectuós amb el medi. A finals d'octubre de 2015 s'aprovaren les bases de la primera convocatòria d'ajudes a projectes d'innovació social. Entre les 150 sol·licituds s'han aprovat 14 projectes valencians de la nostra ciutat sobre consum responsable i de proximitat, d'atenció a la dependència, foment de l'ocupació per a persones amb discapacitats, inclusió social, innovació cultural, medi ambient i canvi climàtic, participació ciutadana i promoció i protecció de l'horta. De nou, València està en un mapa que sí ens agrada. També ens hem presentat davant el Ministeri d'Indústria per a dur a terme un seguit de projectes d'INDEA i CERTIC, pels quals se'ns aportarà 6 milions d'euros destinats a millorar els sistemes d'informació i les dades obertes en termes d'eficiència, participació i sostenibilitat. Es basa en 4 pilars bàsics: millora de la mobilitat urbana, intercanvi electrònic d'informació i dades obertes, repercussió sobre el conjunt de la ciutadania i dinamització de l'estratègia Ciutat València Intel·ligent. Estem fent que allò que s'anomena Ciutat Intel·ligent siga una realitat que redunde en benefici de les persones d'una forma real. Mirant per les persones, el govern de la nau també entén la mobilitat d'una forma diferenciada a com s'ha vingut practicant fins ara, invertint l'antic ordre de prioritats. Primer, caminar. Després, en bicicleta. En tercer lloc, en transport públic. I en últim lloc, en transport privat. Per això estem ampliant voreres i restringint l'entrada de cotxes particulars només a residents i autoritzats en algunes zones, com s'ha vist al carrer Serrans i voltants, així com en l'entorn de la llotja. Per això estem connectant carrils bici, com per exemple els del pont de fusta amb el centre o el del pont de les Flors, i molt pront van a començar obres per ampliar la xarxa amb l'anell central de la ciutat, el carril bici a Malilla o el carril bici a l'avinguda del Cid, entre altres. Més de 20 quilòmetres de carril bici de qualitat, on càpiguen 2 bicis en cada direcció i amb connexions raonables per a desplaçar-se amb lògica. Avançar cap a la mobilitat sostenible també suposa pacificar el trànsit. Per això hem implantat la zona 30 en el centre de la ciutat i en distintes zones de vianants. Implica recuperar les voreres per als vianants i per això estem creant noves places d'aparcaments per a motos, centre, l'Eixample, Extramurs, el Pla de Real, etc. Suposa apostar per la participació en la presa de decisions i per això s'ha creat la Mesa de la Mobilitat amb tots els sectors implicats. També implica una tasca de conscienciació ciutadana i per això tant l'any passat com enguany estem en estos dies celebrant la Setmana de la Mobilitat amb distints actes en tota la ciutat i impulsem l'adhesió a la xarxa de ciutats de la bicicleta amb l'objectiu de coordinar esforços en esta direcció. Potenciar la mobilitat sostenible suposa disminuir la contaminació acústica i de l'aire de la nostra ciutat, a més de disminuir l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. Significa també disminuir el nivell d'accidents de trànsit i té un altre efecte important, disminuir els embussos de cotxes en el nostre carrer. Des del govern de la nau pensem que el transport és un servici fonamental per a mesurar la qualitat de vida de les persones que viuen en la nostra ciutat. I quan parlem de pensar en les persones, ho fem pensant en primer lloc en aquells que tenen problemes per a poder finançar-se els desplaçaments per València. També este és un tema de benestar social,
Per això hem creat nous abonaments. Hem creat un abonament social de 10 euros a l'any per a aquestes persones que ho necessiten. Hem ampliat la pujada gratuïta a tots els menors de 10 anys i hem rebaixat en 5 euros l'abonament per a estudiants, estenent-lo a més a tota la població d'aquesta edat. Perquè igual que els xiquets llegeixen més si veuen els seus pares fer-ho, també volen que des dels ben menuts els valencians i les valencianes s'acostumen a moure's en transport públic. Estem molt orgullosos d'aquestes ajudes per un servici tan bàsic com el transport per a tota la població que ho necessita. A més, per a millorar els seus nivells de qualitat de l'MT, estem reformant algunes línies de la mateixa. L'usuari del transport públic vol més rapidesa i millors freqüències, i això és impossible amb el disseny de les línies actuals. L'objectiu és molt clar. L'autobús públic ha de ser competitiu en quant al temps de desplaçament amb el transport privat i més atractiu si tenim en compte que el passatger s'estalvia haver d'aparcar el seu vehicle. Per aconseguir-ho, hem remodelat 12 línies de la xarxa que milloren les freqüències i el temps de recorregut. Hem creat la nova línia 99 que per la Ronda Sud connecta equipaments sanitaris bàsics de la ciutat. En poc més d'un mes de funcionament ja transporta diàriament més de 8.000 persones. De fet, durant els 8 primers mesos de 2016 hem incrementat en 3 milions més els viatgers de l'MT respecte a l'any anterior, més d'un 5% més. Per aconseguir avançar en mobilitat sostenible, també cal actuar pensant en les desenes de milers de cotxes que tots els dies entren o ixen cap a la zona metropolitana. Per això, hem establert línies de cooperació amb la Conselleria de Vertebració del Territori, encaminades, per una banda, a que l'MT pugui arribar a pobles de l'entorn de València i, per altra, a la unificació de tarifes entre l'MT, Ferrocarrils de la Generalitat i el transport metropolità. Per aconseguir això, treballem en la creació de l'Autoritat de Transport Metropolità, que malauradament fou dissolta fa uns anys per l'anterior govern de la Generalitat. Esta creació ens permetrà, per cert, tornar a poder optar al contracte programa amb l'Estat com tenen totes les grans ciutats espanyoles. Els valencians hem perdut prop de 300 milions d'euros per al finançament del transport públic metropolità a causa de les polítiques desastroses dutes a terme pels anteriors governs. Ara treballem per a recuperar-ho. El transport públic és crucial per als valencians i a mitjan estiu em vaig plantar davant l'exigència del ministre Montoro que volia que tancàrem l'MT. Ho vaig dir ben clarament, no mentre jo siga alcalde. I ho tornaré a repetir les voltes que faça falta. Este govern municipal no es deu a ningú més que als seus veïns. S'han acabat els temps de la submissió al partit de torn als interessos personalistes. No podem deixar de parlar en un balanç de l'estat de la ciutat de les inversions, o per a ser més exacte, de la manca d'inversions del govern central en València. He de començar pel retard convertit en paràlisi del projecte de soterrament de les vies fèrries de la ciutat. Amb l'excusa de modificar-ho tot per abaratir costos, el Ministeri de Foment mutila greument el projecte aprovat, vol eliminar el pàrquing soterrani i estacions com les d'Aragó i Universitària i el que és pitjor de tot, es retarda sine die qualsevol inversió ferroviària que posi en marxa aquesta infraestructura. És intolerable. Cosa pareguda es pot dir de l'ampliació del túnel de Serreria. El projecte inicial estava en els pressupostos de 2014, però encara a dia d'avui el Ministeri de Foment no ha tingut a bé traslladar-lo a València i este projecte és imprescindible per a connectar a la ciutat el barri de Nazaret, per ampliar el parc del Túria, per a revitalitzar l'economia valenciana a través del corredor mediterrani. Sí, eixe corredor que alguns volen suplantar pel corredor central. El corredor mediterrani és una peça clau per a les exportacions valencianes a Europa i per a mantindre la competitivitat del port de València. Esperem que tots els ací presents en siguin veritablement conscients i donen suport a este govern municipal en una reivindicació tan bàsica. Tampoc abaixem la veu en parlar de la situació de la Marina de València, un lloc que és fruit d'unes inversions milionàries per a l'America's Cup que després fou travessat pel circuit de Fórmula 1 i que ara es troba en un deute de només, entre cometes, 440 milions d'euros, al qual és impossible fer front. I jo em pregunte, si les obres derivades dels Jocs Olímpics de Barcelona o les expos de Sevilla o Saragossa van ser finançades pel govern d'Espanya,
Per què les de la Copa Amèrica no? València no pot ser menys. Els valencians no volem ser més que ningú, però no podem tolerar este nivell d'oblit i de menyspreu. No podem sinó contraposar esta situació amb les excel·lents relacions i cooperació entre les institucions valencianes, Generalitat i Diputació. Col·laboració que abasta molts nivells, des de l'educatiu, com per exemple els llibres de text gratuït, o la posada en marxa de les escoletes públiques de 2 a 3 anys, passant pel transport, amb els acords de creació de l'Agència Metropolitana de Mobilitat, la posada en marxa de l'EMT en pobles de València, el treball per l'abonament únic metropolità o el Pla Territorial de Defensa de l'Horta. Hem de mencionar també la cessió del pagament de multes en la ciutat a no residents en la mateixa o l'imminent treball conjunt per a desenvolupar el Museu de la Mar que per fi va tenir esta ciutat. El pròxim dia 26, el president de la Diputació de l'Autoritat Portuària i els secretaris autonòmics d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori i Cultura i Esport ens reunirem a l'Ajuntament per donar el tret d'eixida a un projecte que mereixen gaudir tots els valencians. Ens estimem la nostra mar i també ens estimem la nostra horta. Per això, modifiquem el Pla General d'Ordenació Urbana de manera que conservarem l'horta i la promocionarem a través de la nova regidoria d'Agricultura. Per fi tenim regidoria d'Agricultura. Estem tan capficats en el potencial de l'horta i els productes que ens ofereix que hem optat perquè València sigui capital mundial de l'alimentació l'any que ve. Per ara, i són notícies molt recents, s'ha seleccionat València i Tel Aviv per al Consell Executiu que ha de fer el seguiment del Pacte de Milà, un acord global del que València ja és membre. Treballem en la constitució del primer Consell Alimentari Municipal i ja hem encetat el primer pas de consulta amb els sectors implicats. De la mateixa manera, anem a modificar diverses ordenances municipals per a facilitar la comercialització del producte alimentari del productor al consumidor i ja hem encetat el procés de creació d'una incubadora d'empreses i projectes agraris de l'Horta de València. I els comunique que el proper mes d'octubre l'Ajuntament de València signarà un conveni amb la FAO per a desenvolupar polítiques d'agricultura i d'alimentació de proximitat. És el primer conveni que la FAO signa amb un ajuntament en tot el món i serà amb el de València. Este sí és un bon mapa. L'Horta és un patrimoni de totes i tots, com ho és el Parc Natural de l'Albufera. De fet, la ja històrica campanya que hem encetat en este primer any ha dut per nom La Devesa és teua, cuida-la. Hem volgut implicar la nostra ciutadania en un paratge únic al món que hem de saber ensenyar als que ens visiten des del respecte. Per això el primer que treballa pel seu bon estat és este ajuntament, en la seva neteja i conservació i en la seva promoció, per exemple, a través de la nova web que hem creat. Respondrem a les 32.000 al·legacions a la revisió del Pla General d'Ordenació Urbana explicant que València té sòl suficient i molts habitatges buits. Construir per construir eren les solucions del passat. Les del present i del futur són la rehabilitació, la protecció de l'horta i la consolidació real de la ciutat. És el meu compromís. D'esta manera exposarem a la ciutadania un nou document planificador que passarà per aquestes tres premisses, en consonància amb la llei de l'Horta i l'avantprojecte del Pla d'Acció Territorial de l'Horta preparats per la Generalitat. D'altra banda, s'ha iniciat la revisió d'alguns plans especials com el de Patrais o començar la revisió detallada d'alguns barris com Natzaret, Benimaclet i Oriols. En tots els casos, la participació veïnal és un vector fonamental del procés, fent realitat allò de que participar és molt més que al·legar. Hem fet una reassignació de molts projectes del Pla Confiança. A més dels projectes del Cabanyal, en volem assenyalar dos. L'adquisició per part de l'Ajuntament de l'aparcament del Mercat Central Plaça de Bruges, com única via possible per a desembossar una infraestructura bàsica per al mercat central i que duia sense eixida des de feia molts anys i la rehabilitació de la Casa del Rellotger al costat del Micalet, vertader símbol de la deixadesa patrimonial en una zona vital per a la ciutat. A més, el govern de la nau fa una aposta decidida pels grans parcs de la ciutat.
En este sentit, es va licitar la redacció dels projectes d'ampliació dels parcs de Benicalap i de les Carolines en Benimàmet. Així mateix s'ampliarà pròximament una fase del Parc de la Rambleta en Sant Marcelí amb horts urbans i s'està executant ja la primera fase del Parc Central que amb un cost de 16 milions té prevista la finalització en la tardor de 2017, junt amb les quatre naus de Demetrio Ribes que es dedicaran a equipaments esportius, culturals i socials. València és una gran quantitat d'edificis amb gran valor patrimonial, molts d'ells en deficient estat de conservació que cal preservar. El grau d'endeutament que ens ha deixat els anteriors gestors no ens permet arribar a tot el que voldríem, però sí hem facilitat la participació privada en algunes d'aquestes actuacions, que en nom de tots els valencians volem agrair. És el cas del Col·legi d'Art Major de la Seda, de la Ceramo, de Bombes Gens, de l'Església de Sant Nicolàs, de l'Alqueria Julià, acompanyades, en la major part dels casos, d'importants projectes culturals per la ciutat. Sí, en les alqueries també es fixem i estem treballant en la consolidació i reparació de moltes d'elles, com l'Alqueria de la Torre o el Casino de l'Americà en Benicalap, les alqueries de Gaspar Bono junt al Botànic o l'Alqueria de Benalabar en el barri d'Aiora. Alhora, s'han realitzat nombrosos projectes d'urbanització en barris, districtes i pedanies o pobles de València. Cal destacar l'asfaltat de molts carrers o l'ampliació de voreres amb l'objectiu de recuperar l'espai públic per a la ciutadania, augmentant l'arbrat i fent espais més amables, especialment en zones monumentals i a Ciutat Vella. Hauríem de parar també atenció a la remodelació de la plaça de la Reina, incloent el garatge públic, comptant amb la participació ciutadana i partint com a base d'un vell però sòlid projecte que va ser abandonat en un calaix municipal. L'objectiu final és la recuperació de les grans places de la ciutat, convertint-les en un centre de trobada que millori el comerç colindant i es convertisca en una zona més confortable per a tot el món. Hi ha barris d'esta ciutat que de bona veritat havien quedat permanentment abandonats, de vegades per deixadesa, però en alguns casos per interessos espuris. Tots els partits que conformem el govern de la nau havíem adquirit el compromís de canviar la política urbanística en el Cabanyal per a evitar la seva destrucció per la prolongació de l'avinguda Blasco Ibáñez. El PEPRI del Cabanyal ja està aturat. Ja es donen llicències per a rehabilitar i obrar en tot el barri i ja hem encomanat a UMSA la redacció d'un nou projecte urbanístic que protegisca els seus valors internacionalment reconeguts. S'està renovant la xarxa d'aigua potable, s'han reassignat 11 milions del Pla Confiança i a partir de l'Arro els veïns han presentat sol·licituds per a rehabilitar més de 300 habitatges. Ara tenim dos objectius que hem d'afrontar en la màxima rapidesa perquè els veïns ja han patit prou durant els 24 anys d'assetjament de l'anterior partit governant. D'una banda, esperem que en poc temps s'aprovi el projecte europeu Va Cabanyal, que ha de donar una empenta definitiva a la regeneració integral d'este barri. I d'altra banda, la millora generalitzada de la convivència, que també hem començat a treballar en l'àmbit social, de la seguretat ciutadana i cultural. Recordaran, per exemple, l'obertura del Teatre Musical. La convivència del Cabanyal requereix seriositat i serenitat. Dos valors amb els que treballem perquè este barri mariner torni a ser un dels més emblemàtics de la ciutat. En general, la façana marítima de València està sent treballada des del rigor i el respecte al seu veïnat. Així, les negociacions amb l'autoritat portuària estan molt avançades perquè es faci realitat el parc de desembocadura del riu Túria. Ha de ser un pulmó que revitalitzi el barri de Nazaret, des de la lealtat amb els agents econòmics i socials i amb la total fermesa en la defensa del barri, estem treballant per aconseguir-ho. Un altre exemple de com els barris tornen a ser protagonista és, per exemple, el Parc de l'Ermita d'Orriols, que ha comptat amb un procés de participació veïnal. L'Ajuntament de València ha començat a desenvolupar els pressupostos participatius dedicant 7 milions d'euros, el 10% del capítol d'inversions, a aquelles que foren decidides en els distints districtes municipals de València. En el procés de selecció es va primar els barris més deprimits i amb menys inversió en els últims anys. S'aprovaren per votació 104 projectes, molts d'ells de mobilitat, parcs, habilitació de solars. Anem a continuar amb aquesta experiència de participació ciutadana i anem a ampliar-la i anem a millorar-la.
la participació en València ja és imparable. A banda dels processos que ja he esmentat al llarg de la meva intervenció, estan els projectes urbanístics de Nazaret, Benimaclet i Sant Marcelí. Estic convençut que és un dret de la ciutadania, que al mateix temps suposa el millor camí per a evitar que la ciutat de València siga programada pels interessos d'uns pocs oblidant els de la majoria. Les polítiques de l'Ajuntament, més enllà dels programes electorals, s'obrin a la gent, com ho hem fet simbòlicament amb el Museu Històric de la Ciutat, amb el Saló de Cristall o amb el Balcó, però on, per cert, han passat ja més de 200.000 persones, convertint-se en un dels llocs més visitats de la ciutat. Estem fent, per tant, un ajuntament més pròxim. Això també s'ha de notar en els efectius de la policia local. La seguretat és una de les principals necessitats i drets de la població. Afecta directament a la seva qualitat de vida i és un dels pilars de qualsevol societat avançada. Ha de ser igual per a totes i tots, sense excloure a ningú i garantint un clima de confiança i de convivència. Hem impulsat les comissions de seguretat, l'Observatori de Seguretat i les meses per a la convivència per afrontar les molèsties generades per l'oci nocturn. En el mateix sentit, s'ha posat en marxa el servei de mediació express per a resoldre conflictes sorgits en falles i els problemes que causa el botellot. I si hem prioritzat les polítiques d'igualtat per a previndre la violència masclista, el grup Gamma de la policia també ha fet un esforç per combatre-la i el mateix podem dir respecte dels delictes d'odi. Des d'allò que aporta més titulars, com la prevenció del terrorisme jihadista, fins allò més quotidià, com evitar els excrements al carrer dels gossos, la conducció de ciclistes per les voreres o la venda il·legal, la policia local de València està cada dia al costat de la ciutadania. Per això teníem el compromís de renovar els seus mitjans materials i augmentar els recursos humans, com hem propiciat, amb la convocatòria d'este passat mes de maig. I ho hem fet amb el cos de bombers, amb altres 18 noves places i amb la política de formació permanent on la incorporació de vehicles de salvament, embarcació per a bussejadors i bombes específiques. L'Ajuntament és la primera empresa de la ciutat en nombre de treballadors. Fer una adequada gestió dels seus recursos humans és un element clau perquè l'Ajuntament doni uns bons servicis a la ciutadania. Aquest equip de govern ha encetat des de la Regidoria de Govern Interior un pla de modernització integral i canvi en la gestió de personal en què posem fi a una època obscurantista. Apostem de forma decidida per la transparència, la participació, la no discriminació i la imparcialitat en les polítiques i pràctiques de recursos humans. Per això, i per primera volta, hem fet una enquesta a tot el personal per conèixer les seues demandes i necessitats, amb una participació de prop del 50% de la plantilla. Estem començant a corregir la manca de personal que ha ofegat els servicis municipals i la seva oferta a la ciutadania, reforçant una plantilla que ha sigut retallada any rere any, reduint-se un 11% en els últims 5 anys i perdent més de 100 treballadors per any. Per això hem aprovat una oferta d'ocupació pública en unanimitat amb tots els sindicats que respon a les principals polítiques del govern de la nau, com ara la protecció ciutadana, el benestar social, la participació i transparència, l'economia, la dignificació del personal, el medi ambient, l'aposta pel valencià, el control dels comptes públics i la cooperació internacional, i que preveu la incorporació de 124 professionals a la plantilla de l'Ajuntament al llarg de l'any següent. També hem signat amb la unanimitat de totes les seccions sindicals el preacord laboral del personal funcionari laboral de l'Ajuntament per als anys 2016-2019. L'acord proposa actuar fonamentalment en la desprecarització de les condicions laborals dels treballadors i treballadores municipals, l'estabilització i la consolidació, la promoció de la carrera professional, la innovació, la formació, la productivitat i la motivació del personal. És el contrapunt a les retallades, supressions i extincions vistes fins ara. L'objectiu és molt clar, aconseguir un ajuntament amb treballadors formats, valorats i motivats i amb unes estructures organitzatives eficaces al servei de la ciutadania. Quan arribàrem al govern, vam constatar l'existència de forts colls de botella
que retardaven les llicències d'activitat tant en el pla urbanístic com per a crear noves activitats en la ciutat. És una feina en la que encara estem batallant poder fer un control de les terrasses que ocupen les voreres de la ciutat i no és fàcil avançar ràpidament ja que comptem amb l'herència de milers i milers d'expedients sense resoldre. Però estem avançant. Hem incorporat nou personal i introduint nous protocols d'actuació. Per exemple, un veritable pla de xoc administratiu. Per això, fixant-nos en les administracions més avançades d'Europa, hem empès un pla de govern per a la millora de la gestió municipal. L'Ajuntament és per coherència amb la societat que volem, hem introduït les clàusules socials en la contractació pública, afavorint la contractació d'aturats de llarga durada, majors i sectors més vulnerables, potenciant la igualtat entre dones i homes, introduint el respecte en les dues llengües oficials i prohibint la contractació amb empreses condemnades per corrupció. Amb qui si tenim un compromís dels que ens enorgullim és amb les indústries culturals. Amb mesures de transparència i bon govern estem potenciant-les, per exemple, a la introducció de concursos per a subvencionar activitats culturals. La cultura és essencial en qualsevol societat i ho demostrem. A l'obertura del Teatre el Musical partint d'una gestió directa en el cor del Cabanyal Canyamelar, amb l'increment de 2 a 8 Premis Literaris Ciutat de València, amb el Festival de Documents d'Ocs, amb la recuperació de la Mostra Viva del Mediterrani. Hem fet un esforç d'apropament de la música als barris, tant en el certamen internacional de bandes com en el Festival de Jazz. El Palau de la Música té un nou director escollit en un procés de selecció, obert i amb un jurat independent. I vull destacar especialment els concerts socials de l'Orquestra de València en hospitals, a la presó i pels refugiats, així com la nova programació per obrir-se a noves músiques i nous públics. I també hem dissenyat el Pla de Recuperació del Patrimoni, realment abandonat durant anys i que ha començat ja amb la recuperació d'algunes estàtues. I si parlem de cultura popular, les festes de València en són una component clau. Per al govern de la nau, un primer objectiu ha estat posar-les en valor com a element de marca, cohesió i dinamització econòmica i social. En primer lloc, les falles, com a aparador de la ciutat. Tant en la festa fallera com en la recuperació de la Gran Fira de Juliol, la imatge de València està potenciada per la professionalitat del disseny combinant modernitat i innovació. Volem que se'ns veja per les nostres potencialitats i per això la transcendència mediàtica d'aquestes falles passades ha superat les expectatives. Treballem per potenciar el món associatiu faller, el més nombrós de la ciutat, com un motor de cohesió, participació i integració. I vull destacar en aquest sentit la campanya Falles UNESCO i la col·laboració pública o privada en la Gran Fira de Juliol. Íntegrament, tot l'oci i la cultura i impulsant les nostres festes com a motor econòmic per artesans i artistes, professionals de la cultura, hostaleria i turisme. Una dignificació en definitiva de les nostres festes que hem vist en la nova ubicació de l'exposició del Ninot i en la configuració del Museu Faller. Un treball per la millora de la convivència mitjançant la figura del mediador. Amb la reparació de les roques del Corpus, declarant bic immaterial la processió cívica del 9 d'octubre i, per suposat, treballant de forma intensa perquè les falles siguin declarades en novembre patrimoni de la UNESCO. Les nostres festes són sinònim d'inclusió de persones diverses. En 2016 el pressupost per a polítiques d'igualtat i diversitat augmentà un 123%. Això ens ha permès incorporar 8 especialistes en igualtat i gènere dins l'oferta d'ocupació municipal, amb voluntat d'anar creant unitats d'igualtat als districtes, la primera ja en marxa en el marítim, però també augmentant molt considerablement el servici d'atenció psicològica a les dones víctimes de violència de gènere. Un altre element important és la gestió de la diversitat per orientació sexual, ètnica, religiosa, per origen, per edat o per discapacitat. Destaquem entre ells la campanya de sensibilització contra la LGTB-fòbia, la gestió de la diversitat religiosa, l'aposta decidida per la recuperació del valencià en el propi Ajuntament i en la ciutat, així com la prevenció dels delictes d'odi. I hem posat en marxa el Pla de Recuperació de la Memòria Històrica. En aquest sentit, ens satisfà haver pogut entregar les restes de Teòfilo a la família Alcorisa després de tants anys de maltractament polític.
Hem iniciat també la recuperació dels refugis de la ciutat i hem apostat de manera clara per la democràcia amb l'eliminació d'alguns honors i distincions que amb 40 anys de retard encara continuaven activats. Ser sensibles a la diversitat és una obligació del govern municipal. També ser solidaris amb les catàstrofes humanitàries. Ens trobarem un pressupost per la cooperació situat en un ridícul 0,017%. Des del govern de la nau hem apostat per una regidoria específica amb l'objectiu d'arribar al 0,7% destinat a cooperació al desenvolupament i treballant en col·laboració amb la Generalitat, entrant per primera vegada al Fons Valencià de Solidaritat, signant convenis amb universitats i ONGs i demanant que no hi hagi cap centre d'internament d'estrangers a la nostra ciutat, perquè apostem pels drets humans i tenim a punt el projecte La nostra ciutat, el teu refugi, en coordinació amb la Creu Roja i altres ONGs. Llàstima que el govern central no estiga per la labor d'ajudar les persones que fugen de la guerra cruenta que ha declarat el terrorisme a la humanitat sencera. Avui és Síria, l'Iraq o l'Afganistan. Demà, i ho sabem per experiència, pot ser qualsevol. Volem una ciutat per a tots i totes, una ciutat oberta, diversa, en qualitat de vida i saludable. Si parlem de salut, ens hem de fixar com a prioritat la pràctica de l'esport. Hem de destacar en primer lloc les millores i les inversions que s'estan realitzant en Nazaret, el Carmen, el tram 3 del Jardí del Túria, el Cabanyal, per a tindre unes instal·lacions més accessibles. S'ha obert el centre de la Fontsanta amb gestió pública i s'han fet inversions en energies renovables i en estalvi d'aigua. I també en aquest capítol hem obert les portes a la transparència amb el portal Contracta amb nosaltres, que ens ha permès estalvis en la contractació. L'esport base, la seva introducció entre xiquets i xiquetes, la millora en l'accés a persones d'especial vulnerabilitat i l'obertura de les instal·lacions esportives públiques a l'ús gratuït a col·lectius ciutadans i socials, sense ànim de lucre, han sigut els eixos de la política esportiva als barris. I hem jugat fort la carta dels esdeveniments esportius de caràcter internacional que repercuteix positivament en l'economia de la nostra ciutat. Totes les dades indiquen que les maratons i altres curses celebrades en València s'estan convertint en un vector d'atracció i promoció turística de primer ordre, que genera uns 3,5 euros de renda en l'economia valenciana per cada euro emprat en la seva organització. Tots hem de felicitar-nos perquè València serà, en 2018, la capital del món de la mitja marató. Esperem que alguns i algunes ens deixen de ser notícia als telediaris per això i no per altres assumptes turbis. Jo que sóc una persona de ciència, puc assegurar que és un fet constatable empíricament que 9 dels 10 regidors del Partit Popular i molts dels seus assessors estan sent investigats formalment per una causa de blanqueig de diners. Així mateix, la situació de l'anterior alcaldessa i vicealcalde i d'altres exregidors és cada dia més delicada davant els tribunals de justícia per distintes causes. És cosa del passat, però ens afecta en el present i vull que com més pront millor es llevem esta llosa per al futur de la ciutat. El govern de la nau ha creat una comissió d'investigació amb el suport del grup de Ciutadans. Vam suspendre cautelarment les funcions dels assessors investigats i en el cas dels funcionaris vam obrir les diligències oportunes. Ens vam personar com a ajuntament en la peça separada que té a veure amb els contractes municipals que van fer una sèrie de senyors i senyores, presumptes corruptes. Ja està bé, ja n'hi ha prou. València és una ciutat de gent honrada, que s'alça cada matí per anar a la faena o per a buscar-la, que alça la persiana o que va a estudiar. València no es mereix el tracte, el mal tracte que les persones imputades li estan donant un dia sí, dia també. Esta és una petició explícita al portaveu del citat grup municipal popular. Esta ciutat necessita que el seu partit parli menys i faça més. Les persones imputades per casos de corrupció tan greus, en gravacions tan horribles i escandaloses, on es parla de la impunitat per a delinquir, se n'han d'anar a sa casa. O ho fan elles o fa el seu partit, però actuen ja. Cada dia, amb molt d'esforç, estem fent, entre tots els veïns i veïnes d'esta ciutat, una València que vol superar les dificultats, que vol millorar la qualitat de vida de tot el món, que vol un govern municipal transparent, dialogant,
obert a les necessitats dels barris, preocupat per aquells que més difícil ho tenen, ferm en les seues reivindicacions, útil en la gestió, eficaç i eficient. Un govern per a tots i totes, gent dels pobles de València, dels seus barris. Treballem per una València més justa, més orgullosa de si mateixa i de la seva diversitat, més sostenible, a punt per a mirar cap al futur. Moltes gràcies.